de l'iniciant. Bé, un veí de la població ens pregunta si existís la figura de veterinari municipal i com està la normativa vigent en relació a si n'hi ha obligació o no de l'Ajuntament al respecte. Gràcies. També te toca a tu. Contacte com a regidor de serveis sanitaris i m'han posat en 2 i 3 i acabé. Dir que sí que és competència municipal, però que està cedida a l'àrea de salut 13. És a dir, és l'àrea de salut la que presta aquest servei a tots els municipis. Ja no tinguem aquella figura del cap de sanitat local, que abans era don José o don Patricio o don Luis, quan era don Luis Tortosa. És competència municipal, però que presta la Generalitat Valenciana a través de l'àrea de salut número 13, que està en xàtiva. Per tant, tots els temes, quan hi ha mossegades de gossos, és tot a través de l'àrea de salut en la que es fa. Gràcies.